estic a punt d'anar-me'n a dormir. Jo no sóc gens supersticiós, però abans d'un partit important m'agrada ficar-me el dit amb la cama dreta. La cama dreta de l'Higuaín. Quin marcatge li vaig fotre al Bernabéu, eh? Però no patiu, que dijous li torno. Bona nit. Bé, no sóc supersticiós, però potser que el dia que em posés el regal que em va fer la meva padrina, un collar de la sort. Perfecte, ara sí. Bé, tot i que no sóc gens supersticiós, potser estaria bé que adorés una mica la Mare de Déu, però, clar, perquè no hi ha cap imatge. Sort que sempre tinc un racó a la tauleta de nit per si se m'acut algú. Vaig esculpir la Mare de Déu. ¡Jo! Para ya, Pulli. ¡Jo! Que aquí no hay quien duerma. Yo ya he hecho mis oraciones. Son estas. Santa Teresa de Fuente Alvilla, que Tevez no me rompa una costilla. Què és aquest xivarri? Què és aquest xivarri? Home, ja us he dit que no, que és hora d'anar a dormir. No veieu que despertareu el bogen i li hauré d'explicar un altre conte? Va, és igual. Vinga, tapeu-se. Bona nit, Andrés. Vinga. Bona nit, Carles. Que no us torni a sentir, eh? Ah, però com us ho he de dir?